la professió i l'experiència de totes ha aportat molt en aquesta xerrada, ja que han sortit molts temes relacionats amb la identitat i el càncer. Com a nivell més de conclusió podem veure que l'identitat sí que queda afectada significativament quan hi ha un procés de càncer, ja que aquesta malaltia provoca efectes físics, emocionals i socials en la persona i per tant afecta en la identitat d'aquesta persona. Sobretot es veuen molt afectades un cop han superat la malaltia, en què aquest pacient vol tornar a la seva normalitat d'abans, a la seva realitat d'abans, sent una persona completament diferent. Llavors, penso que és un tema molt interessant a abordar, molt important i sobretot que els pacients en siguin conscients d'aquest canvi, aquesta evolució de la seva identitat durant tot el procés de malaltia per poder afrontar també la supervivència del càncer.